when they had the earthquake in San Francisco back in 1906. They said that old Mother Nature was up to her old trick. That's the story that went around, but here's the real lowdown. Estos relats els vaig començar a fer, com dic en un dels relats, això sí que podria ser autobiogràfic, com una mena d'homenatge un poc als meus pares, perquè hi ha molt d'ells en estos relats, molt d'ells, des d'anècdotes que me contaven fins a l'amor per la música, això de copla, flamenco, això és totalment autobiogràfic. Mon pare era un gran fan, no concretament de però bueno, sí que és de veres que tot aquest món diríem que és el de la meva infantesa. I jo també escoltava en la ràdio aquestes músiques. Després, lo de altres músiques que nomene, com la de Sinatra, això ja és de collita pròpia. Jo soc una gran fan de Sinatra, de veres. Ha fet uns relats que ahí està plasmat molt de la meva vida, que no siguen directament autobiogràfics. Vull dir, el que conté, evidentment, ni m'ha passat, ni s'ha passat als meus majors, la majoria de coses, etc. Molta estima per aquesta editorial, i aleshores me fa molta il·lusió també que se publiqui en aquesta editorial. No estic totalment agraïda a Edicions 96 de que ho publiquen. I jo espero que n'hi ha d'amor, n'hi ha de derrotes, n'hi ha en un to humorístic, experiències, per exemple, paròdies sobre una jornada escolar. Entonces jo espero que arribi a públics ben amplis, la veritat, en fi, és el que jo espero. Que vaig a tot molt bé i de il·lusió en tinc molta. Put the blame on Maine, boy.